Se n'anem al Cira, ja sabem que la setmana passada va tindre lloc un esdeveniment molt important, la ruta outlet. Eh, evidentment, eh, l'associació empresarial del CIRA va tindre molt a veure en aquesta gran iniciativa que ha tingut un gran èxit. Precisament tenim així Aliza Sierra, benvinguda. bon dia. Hola, bon bon dia. com a representant de l'associació empresarial del CIRA. Bueno, sí. ha sigut eh, bueno, conjuntament l'associació amb l'Ajuntament. Eh, sí, i també IDEA també ha participat, idea. mos ha donat suport ha sí, per fer l'acció. Un... Una acció que ha tingut, sobretot, eh, molta divulgació als mitjans de comunicació i després ha tingut molt d'èxit, no? perquè han anat ciutadans de Sida Sida, sí. han omplit eh, carrer. els carrers, no? els comerços, no? al voltant de 50 comerços se van adherir sí. no? 50, en aquesta ruta 50, uns poquius més, però 50 segurs que érem. Aha. En les diverses àrees del Sida, però clar, el comerç, el que és el comerç sempre està més centralitzat un poc en l'avinguda, Pérez Galdós, Plaça Major, entonces així el nucli més gran estava en el centre. Alicia, en què consistia exactament la ruta a Olet? Pues ho en pensar perquè ja feia temps que estàvem pensant i més que res era perquè el que volíem era llevar-nos estoc. Uh -huh. Era una fecha que era superbona per a llevar-nos tant l'estoc de l'estiu que és sobrant i uh -huh. després ho guardes en un magasem i se queda i fins que ve no tornes a a traure-lo, però també jo, per exemple, i la majoria també n'aprofita per a fer-es, tot era eh, traure stock, que uh -huh. n'hi havia en botiga, tant de la, del comerç de roba com a comerç de com papeleries, com coses que sempre te queden per ahir, i les fiques a, un preu, a uns superpreus para que tinguin molta eixida. Exactament quin és el superpreu que en tens tu? Perquè, per exemple, eh, imagina que és un tant per cent de reducció del preu eh, inicial. Això és el normal, ho fem més en rebaixes, però això ja jo i la majoria de gent vam fer uns, prex, uns preus fixes. Per ah. exemple, jo tenia 20, 30, 40 i 50 euros. Uh -huh. Entonces, cada, estava, cada cosa estava molt bé en el, en el seu adhesiu, en el preu, o en panels de l'unitat en cada botiga on estava, però eren preus redons. La majoria han fet preus redons. Ah, molt bé. Eh, clar, eh, han ha participat IDEA, no? ha participat l'Ajuntament. En aquest cas, l'Ajuntament eh, sembla que va eh, sortejar, no? Una sí, espècies... es va donar dos targetes per a sortejar, que ho farem demà en l'Associació empresarial. Demà, en demà, directe. Demà se fa? Demà se fa el sorteig. I són dos targetes de 500 euros que de moltíssimes targetes són per a poder gastar també en els comerços del SIDA. Ah, Con lo qual també torna a recaure els diners en el, en el comerç. Ahà. eh, des de l'Associació Empresària del Sira, evidentment, tu portes molts anys en, en el comerç, de, en aquest cas el comerç de Sierra, no? Sí. sí. Eh, quines són les reivindicacions més importants? No? Perquè, per exemple, a mi se m'ocorren diverses. No? És dir, hi ha una deslocalització, evidentment, de molts, mm. eh, molts comerços del centre històric de la majoria de localitats. Eh, també, doncs, per exemple, perquè pugen molt els joguers, els joguers del de, lo que són els establiments estem parlant, estem parlant a nivell de comunitat valenciana. Sí, sí. I també està la proliferació evident cada vegada major dels centres comercials no? que acaben també eh, adquirint no? eh, una sèrie de productes a un cost inferior i per tant la venda també sol ser també, bastant més inferior. Quines són les reivindicacions des del punt de vista, eh, en aquest cas, d'un comerç com el teu? Jo en lo dels preus no te vull, perquè el comerç que n'hi ha en un centre comercial per a res té que veure el comerç que n'hi ha en els ah -ha. centres. No és qüestió de preu, és qüestió, a lo millor, de comoditat. És qüestió, a lo millor, de que no estem mosatros acostumats, mosatros i els dels pobles del voltant, que antes venien molt, no estan acostumats a buscar un pàrquing. Perquè... El Laura hablaba, está fenomenal en el sentido de que ni a movilidad de, de, de coches. De coches. No? También hay un parking al final de la Binguda, en Pérez Galdós. Lo que pasa es que así nos acostumbras, tú vas a Valencia y lo primero que vas es a un parking, es que ni te planteches para aparcar en la puerta. Yeah. Entonces, la gente tiene que tindre un poco de, de que el parking, además, está súper de Prague, está súper bien, es que no son chess cars. El de el super del es muy económico. Es súper económico. Entonces, no és qüestió, jo crec que és qüestió més de, que, de comoditat, a lo millor de que van allí al centre comercial i aparquen en la porta, però és que si aparques a, a 50 metres, tampoc és que t'hi vaig tampoc estar tan lluny. A tu creus Exactament. que bàsicament és per el tema de la mobilitat? Però el tema de mobilitat i a lo millor també tema de que, clar, sí que és de veres que n'hi ha menys botigues, entonces, claro, n'hi ha gent que a lo millor diu, ai, pues total, però és es que n'hi ha de tot, eh? l'únic és es que n'hi ha que entrar i no n'hi ha que tindre a lo millor si coneixes a la persona i no compres no passa res, és es que un dia tinc una cosa i un altre dia tinc una altra i a lo millor el que busques, i aquest moment no està però està o t'ho podem oferir i t'ho podem portar igual que, que en altres llocs, ah. la qualitat l'assessorament, el tracte que donem, les facilitats que donem, eh, després tu els arreglos, per exemple jo en el meu sector tenim modistes, costureres que te ho arreglen, que te ho fiquen a punt Ajà. donem un servici que no crec que en un centre comercial te'l donen. Evidentment, no? Precisament jo destacaria, no?, com a usuari també, que m'encanta anar també a comprar mm. a les tendes, que són tendes de proximitat, són veïns, famílies que podem conèixer, no? I claro. cal també recolzar, senyors i senyors, també, no? Hi ha unes famílies darrere de les persones claro. que estan atenent, no? És important també donar una visió més enllà, no?, del que és el producte en si, sí, no? Que... O sigui, també recolzar A eso haces Que tú pondre. entres en una botiga y te saluden y te digan sí. y qué tal y cómo estás y necesites algo, no es tan impersonal como han puesto. También a decir que los yogures no están tan caros. ¿eh? Uh -huh. El problema es que, claro, la economía ahora está como está, entonces, claro, ya Fair fronta a un alquiler, pero me es que res es que el IBI también está muy caro. El ib sí pagan una barbaridad, así en Alcida como en local comercial, entonces, claro, si tú estás pagando un local. 3.000 euros d'IBI, no pots tindre alquilar-lo a 500 euros o a 400 euros perquè necessites 6 mesos per pa pagar l'IBI. Pa -li mm. La reducció de l'IBI seria una reivindicació de l'associació empresarial? Home, sí, dir per, per seria... millorar i perquè la gent pugui obrir més negocis i n'hi hagi més mobilitat. Jo el que di... vull dir també als ciutadans és que sí. passegen, per favor, este fin de setmana, era superagradable agradable anar per al Sira. Uh -huh. També estava el mig any faller, que també ha fet que n'hi haguera més ambient. Eh? Uh -huh. I jo crec que ha sigut un punt a favor, no uh -huh. en contra de, de l'acció. Però l'acció ha sigut un èxit, ha anat mogolló de gent que, que a lo millor feia temps que no veia, sí. que entrava i n'hi ha hagut molt de moviment i l'acció ha sigut molt bona. Ah, cosa que ens alegre moltíssim, eh? Sí. eh a veure. més reivindicacions, perquè clar, jo aquí que vull que, i segurament ara no només es veuen als idats, es veuen a se a tota la província sí. de València, i això és un exemple i un espit també per altres locals, localitats, no? Que, claro. no, que evidentment també tenen, eh, tenen que assumir també nous reptes, no? Sí. Quins són els nous reptes des del teu punt de vista que haurien de fer tant autoritats com el sector empresarial? també la il·luminària ara l'estan canviant ja, però ens ha costat molts, molts sí. anys canviar la il·luminària de l'avinguda. que la la a l'hora que toca, que n'hi hagi que alegria, que n'hi hagi alegria, no? que hagi ambient. I també la, per part de l'hostaleria cada vegada s'estan ficant més coses, però l'hostaleria també dona molta vida. Entonces tenim que estar units a hostaleria en, en comerç, que en l'associació sempre estan, estem ahí i intentem fer accions conjuntes, però sí que és de veure que quan n'hi ha vida, pues, d'hostaleria n'hi ha molta vida de comerç Clar. i tot és una... Una, i són els carrers ara en l'avinguda i tot, l'avinguda sempre ha sigut uns carrers molt amples, també n'hi ha altres que són peatonals, i que passejar per al Sira és molt bonic i n'hi ha que... Jo que no vaig entrar en València, que primer entre per ací, que passegen. <laughs> Evident, sí, evidentment. És que també la, la veritat és que un diu, anem a València, ara damunt el tren és gratis, ens peguem una volta i tornem. Bueno, un dia vés a València, però els altres dies passeja per el teu poble. Evident, perquè, sí. Per, I ajudes, pues sí, però sobretot és a lo millor de publicitat, uh -huh. de dir que n'hi ha de tot, que són molts, que n'hi han un poc més, però això ja seria més un departament de màrqueting, perquè s'han intentat fer coses, però el millor és el boca a boca, l'ambient, el, el, ambient, el passejar per el carrer i que tingues un poc de... que tingues ganes de passejar i de viure i de parar-te en un escaparate i de mirar. Evidentment, sí, mm. sí. No sé, jo, la veritat és que des de, des de com a ciutadà, no? eh, quan veig eh, un local que tanca, un local que, que se me trenca el cor, se me sí, trenca el, el cor, molt és, és, molt un local trist. més, no? per exemple, a Sueca, eh, en fi, perquè on per em jo, allí hi ha molts locals en centre ah. històric que cada vegada pues, doncs, hi ha més locals que tanquen, no? que tanque doncs, perquè no poden assumir uns costos cada vegada més elevats, no? pues sí. I, i la veritat, se te trenca el cor perquè, com hem dit, darrere d'aquest local no? hi ha una es... persona que té una família, no? i vale. molt, ah. de vegades són eh, són generacions i generacions que han portat eh, el mateix mm. negoci, no? I veure que se tanca, no? Fer una qüestió de no poder assumir aquestes despeses. Pues sí, perquè jo també soc la tercera generació ja. Entonces, tercera generació? La tercera. Des de sí. quin any estava... Ui, doncs pues no... ja portem cent anys. Enrique en Sierra? Sí, penses. perquè primer estava, era camiseria i teixits i estava ah. en, el, en el carrer, oi, ara no, al costat de Llopis, que no me diguis, Faustino Blasco, perdona, dit no, és que no me diguis sí. el nom. Y después, pues ya cuando se va a crear la Binguda, un padre va a comprar un local en la Binguda, que es el que es de Mara y estén ahí y siempre estén en cambios cambiante decoración cambiante iluminaria cambiante porque claro eso es... siempre estás gastando dinero pero cara el led cara no sé cuánto, que uh -huh. siempre tienes que estar pues innovante y además para, también, que te, para que los costos también se reduzcan lo, lo máximo posible uh -huh. también uh -huh. volvería a por favor que es contenedores que intenten estudiar un poco el ayuntamiento sí. de fijalos en puestos menos visibles uh -huh. o que a la vista por lo menos pues... Uh... Sí, estaria bé, no? per exemple, hi ha loca localitats com Xàtiva, no? que té els contenedors eh, soterrats en terra i la gent ho tira i, I, ja i realment per la nit es quantixen mm. les plataformes, passa el camió de la basura i se endú. Ja i i se andu, no? Això també estaria molt bé. N'hi Hi havia alguno, però no sé no sí. han funcionat i alguns també els han llevat. Però... Uh -huh. bueno, esperem que les autoritats del CDT puguin escoltar. Parlem de si a finals d'any, quina acció teniu prevista? Pues esta la fira comercial, uh -huh. que esta és es una fira que se fa tant de com con de de i de automóvil, de i se crec que és el 21 o 21-22 d'octubre. Sí. Que són divendres, dissabte i diumenge, uh -huh. que se fica en l'Avinguda, i... Es, l'avinguda perquè la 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 per a que sí, la gent pugui anar sí. per més la calçada el que voldria dir per favor que no siga una setmana tancada que l'any passat va estar una setmana i nosaltres ens paràvem la venda que estiga el menys possible <laughs> perquè és es que clar no és el mateix jo ja ho entenc que la fira té que estar però clar no pot ser que una setmana estigui tancat l'avinguda per muntar i desmuntar que acurten els es, es, es plaços estos de, es de, de muntatge i desmuntatge. De muntatge i Entonces, eh, se fa esta acció, que també li dona molta vida a, a, la, a la, al, poble, perquè uh -huh. ve molta gent i la fira de l'automòbil també té molta visibilitat, ve molta gent. Eh, arriba des de lo que és la Menina hasta la plaça del Regne, sí. que és una extensió Bastant, bastant gran. Sí. Després també tenim la, el Black Friday, que també el fem. Quin dia cau en guany? Doncs pues és que sempre és l'últim divendres de novembre. Uh -huh. Sempre és divendres. El Black Friday, realment, per, a, per als negocis com el teu, són rentables? És, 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 es nota molt, ixe dia? O prèviament la gent no compra, com s'ha comentat alguna vegada, s'ha de comprar mm. esperant aquest dia? Sempre que se fa una acció d'esta, igual que encara que la, la de l'aula de l'atre dia, la setmana d'ixa setmana se para, i la setmana que següent es comença més tard la venda, però bueno són accions que són aixina, però uh -huh. sí que és una venda que va molt bé, perquè damunt la gent se, ja moltes vegades compren regals de panadals, com tens un plaç de canvi i d'evolució, fins després de Reis, uh -huh. perfectament, no ho pots comprar que no, no tens problema de, de res, i sí que aquesta acció pues, eh, també per a la caixa va molt bé. Molt bé, i sí. després ja arriba Nadal. I després a Nadal, ve Nadal, i... que ahir també ja hi ha una entreidea a l'Ajuntament, l'associació també fan moltes coses, fan entregues per a la fira, per als xiquets, que això té molt d'èxit per les compres, donem un ticket, uh -huh. i en aquest després van i el canvien per, per un tiquet per pujar a la fira, uh -huh. i se fan moltes activitats, la il·luminària també apoya molt aquest esdeveniment i... No, no. Ai, sí. I una cosa també que, que volia esmentar que a veure també les compres per internet. Val? No sé fins a quin punt vos han afectat els últims anys, no? cada vegada està pujant més, cosa que no, personalment no entenc, no? vivim en un espai mm, que dona no gust i xir al carrer precisament per a, ser sí. socials els valencians, precisament clar. més socials que la resta, inclús d'altres no? regions, no? els valencians es caracteritzen per això, per, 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 la gent quan ve fora diu, és es que els valencians sou oberts, o sigui, i sí sí, sí, sí. Eh, ixa, ixa, clar, s'encanta acollir i, els i comerços també us encanta acollir a la gent. A mi em sorprèn moltíssim no? que la gent compra per internet, a mi no m'agrada gens, tinc que dir-ho, però reconec que hi ha molta gent que, que decideix comprar quan realment el, el bonic és eixir al carrer, clar parlar amb la persona que t'atén, eh, comentar aspectes més enllà de la compra, no? Que sí, cap, perquè fi, no sols és la compra no? i la venda. Parlar de d'altres sí, coses que no sí. sigui siguin la compra, no? perquè això és te facilita no? aquesta connexió amb, amb altres humans. No? L Internet realment tu et claves allà, pi, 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 compres, està molt bé, eh? està molt bé. Però, jo entenc que això, per exemple, en espais, per exemple, on fa un fred immens, no? al nord d'Europa, està molt bé que te porten no? mm. la manta no? sí. la manta morellana te porten la, la manta però clar, així precisament eh, donar gust i si al carrer, conversar eh, amb els, els propietaris amb la gent que atén les tendes donar gust Pues, y además de normal, también convenen a la megua botiga si yo no te algo, o a lo mejor, por ejemplo, yo te algo de esa batería, pero no es mes. Pues, tú ¿ves a, qué, a tal puesto que tendrás? O me pregunten por roba de dona, pues ves a un otro puesto que tal. Y siempre este tema enviamos a gente de a tres sectores para, que, para apoyarnos, porque ah, mes va un convenio, tenía que vendrán al SIDA, entonces, mejor es que se venga así que no que se pasa afuera. La venta online sí que nos va a afectar, sobre todo nos va a afectar en la pandemia, pero también te tiene que decir que. jo veig ja d'uns mesos per quasi que, que sí, que continua comprant-se perquè és inevitable, però que torna a vindre més la gent, torna a preguntar, perquè, clar, jo, si tu vols una camisa i la veus una camisa blanca, però jo et puc dir, pues agarra aquesta que és slim, o aquesta que és més recta, o aquesta, si és per la feina que tu vols, és millor esta. No és una foto. I després, a vegades, per exemple, una botiga com la meva, que és multimarca, tu pots agafar una camisa d'una cosa, el pantaló d'una altra, ah. la jaqueta d'una altra, i vas únic, perquè cada cosa és d'un lloc. tu te vas al cort Inglés o entres en la web i vas a la mateixa marca de dalt a baix. Sí. I això és un poc més... pot anar més gent eixida, molta més. De l'altra manera, n'hi ha més varietat i n'hi ha més... I que a cada persona li senta una cosa o li va una cosa. No ah. som tots el mateix estàndard. Per sort, hi ha el caràcter diferenciador de cada un, no? això mm. sempre va molt bé. Oi, I deu d'haver. <laughs> deu. Evidentment. Eh, Alicia, moltíssimes gràcies per estar no aquí per donar veu al, al comerç, al comerç sense cas al però jo crec que és extrapolable no? a tots els comerços dels municipis de la província de València, no? sí. que al cap i a la fi són reivindicacions històriques, no, aquesta tenint des de fa temps, no? I esperem que vos vagi molt bé. Ja saben, senyors i senyors, important compra en sector local del municipi que ajudes a molta gent, a moltes famílies, no? A estar eh això, recolçant, no? És un acte, no? És un acte preciós en aquest sí. cas i no sé, i, i És... això, això per a mi, a mi això, això fa poble, eh? no? Ser que fer poble, sí. fer poble fer poble, sí. Que estem parlant de fer poble, pot ser un municipi com València, eh? dir, fer poble precisament és recolzar no, els nostres veïns i veïnes també en els seus mm. negocis. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, un autèntic plaer.